Amposta celebra el ple ordinari i l'alcalde Adam Tomàs ha avançat alguns dels punts destacats, entre altres l'aprovació de les bases reguladores per als habitatges socials del carrer Sant Roc. Destacar el punt 10, que també és un projecte del qual ens sentim molt orgullosos, que també ha costat molt, no? Perquè tenim un projecte d'habitatge públic del qual ens sentim absolutament orgullosos i portem a aprovació inicial les bases reguladores de la convocatòria per adjudicar els 4 habitatges de titularitat municipal que tenim al carrer Sant Roc. Sabeu que al carrer Sant Roc vam agafar 6 cases velles ja fa uns quants anys, un projecte que ha costat bastant de fer però que avui en dia és una realitat, la planta baixa en tots els serveis del SIAT i l'Espai Dones, també, que tirem endavant en l'Associació de Mestresses de Casa, i a dalt vam fer 4 dúplex d'emancipació jove, que el que pretenem és això, no? Que vagin destinats a joves de menys de 35 anys, són 4 habitatges que la voluntat és doble, és dignificar el casc antic construint habitatges, però també que aquests habitatges puguen fer vindre gent jove a viure al casc antic i ajudar a revitalitzar-lo. També es durà a aprovació una modificació del POUM per establir al darrere de la zona comercial, a tocar la C12, una caserna comarcal d'agents rurals. Aprovació inicial de la modificació puntual número 60 del Pla d'Ordenació Urbana. Com ja sabeu, l'Ajuntament d'Amposta està treballant de la mà del Departament d'Interior de la Generalitat de Catalunya per a establir a Amposta una nova caserna dels agents rurals de la comarca del Montsià. Això ho portarem a terme a uns terrenys que té l'Ajuntament a la zona de detrás del centre comercial, a tocar de la C12. És una parcel·la de 2.500 metres quadrats, dels quals 1.500 mos ha demanat Interior per a tirar endavant la caserna. S'està treballant a nivell administratiu també en la cessió i l'Ajuntament se'n quedarà 1.000 metres més per al costat de la caserna dels agents rurals fer la caserna de la policia local. A nivell turístic es preveu crear el servei de rutes per al vaixell elèctric i adjudicar el servei. Una part és la creació de rutes turístiques pel riu en este barco elèctric, però perquè l'Ajuntament, un ens públic, pugui tirar endavant un servei, l'ha de crear, perquè és evident que els ajuntaments no tenen el servei públic de viatges turístics i en este cas el que fem és creem el servei. Paral·lelament s'està treballant l'adjudicació de lo que és la gestió del vaixell. Per tant, ho dic perquè administrativament ja sabeu que per les administracions no és fàcil tirar endavant segons quins projectes i molt més quan són aliens a les nostres competències. I a més es farà un pas més per a la digitalització de l'Ajuntament amb un nou lot de programes tecnològics. Jo destacaria l'aprovació definitiva de l'adjudicació del lot 2 del programa de gestió documental. Sabeu que això és un projecte molt ambiciós, que tenim una part de finançament de fons Next Generation per a digitalitzar l'Ajuntament. És un projecte de 2,6 milions d'euros a implantar-se en 4 anys i que ha de canviar totalment el sistema de funcionament intern de l'Ajuntament, però també com ens comuniquem. El ple de l'Ajuntament d'Amposta té 20 punts a l'ordre del dia i es durà a terme esta tarda de dilluns, dia 29 de gener, a partir de les 6 de la tarda.